El Trofeu Català de Quad Resistència va començar el cap de setmana del 13 d'abril amb la celebració de la prova inaugural, a l'àrea de Can Tauler. Tot i el pronòstic de pluja, el dia es va llevar amb un cel serè, ben suau i un sol que oferia una temperatura ideal i agradable per la disputa de la cursa. La prova comptava amb la participació de 20 equips entre les categories Q1 i Amateur. L'equip guanyador, format per Daniel Vilà i Jordi Serra, va completar un total de 45 voltes. Amb una menys, va arribar Daniel Ramonyan, segon classificat. Va completar el podi l'equip format per Jordi Ferrés i Oriol Vidal. En categoria amateur, la victòria va ser per Antoni Torres i Jordi Roca, seguits de Francesco Prado i Joan Oliva. La parella Rubén Bujaraloz i Àlex Bové va tancar el podi.